A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola, hola! Sabíeu que la quantitat de gossos i de gats que recullen les protectores d'animals de l'Estat cada any equivalen a 3,5 camps de futbol? De fet, segons un article de La Vanguardia, s'abandona un animal cada 18 minuts. És del 2018 i esperem que actualment hagi millorat una mica el tema. Avui, com veieu, ens posem una mica seriosos i parlem d'animals i d'art i d'activisme animal i també d'artivisme. Però abans, avui no ens posarem una beguda, sinó que avui la nostra convidada ens ha portat un piscolabis de debò, perquè ja que estem en un piscolabis ens ha portat una truita vegana que anirem degustant mentre anem fent el podcast i així també fem un guinyo a tots els futurs convidats i convidades que vegin com s'ha de comportar. I en qualsevol cas, ara sí, comença el piscolabis del Cultius Culturals. El Piscolabis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. Molt bé, avui reflexionarem al voltant de com hem tractat els animals, no com a societat, que això ja ho sabem, és a dir, fatal, si els fills només servien per mà d'obra i per heretar terres i títols i per estimar-los ja ni se'ls passava pel cap, doncs imagineu-vos els animals. Doncs exactament això, com deia la Guiomar, no com els hem tractat com a societat, sinó com els han plasmat en l'art. Els trobem a les pintures des de sempre, representats símbols i metàfores, en escultures, en tombes, acompanyant a reis... Exacte, però serà en l'art contemporani on els trobarem allà mateix, dins les obres o enmig d'una performance. I avui ens acompanya doncs, una persona que en sap molt de tot això i és la Marta Baceiredo, és activista artística, artista-activista i dona a conèixer la realitat que ens envolta doncs, a través dels volums, el collage, la performance, la fotografia, però sobretot exposicions i xerrades. Utilitza un llenguatge, utilitza l'art com a llenguatge, però en forma de conceptes, realitats que enginyen enginyeres, climatòlegs, biòlogues, polítics, filòsofs, antropòlegs, periodistes, historiadores, etc. ja ens venen informant amb paraules i a qui ningú vol escoltar o llegir. Marta, ets, per tant, artista i activista. No sé com combinem això. Hola. Sóc artista perquè és el meu llenguatge per poder transmetre tots aquests conceptes i valors que intento que la gent interioritzi. És la meva manera de transmetre-ho. Llavors, jo volia parlar una mica del compromís i la renúncia que comporta ser activista i ecologista, perquè si t'estimes la teva terra, només hi ha una manera d'estimar-te-la, que és respectant a tots els éssers que hi ha allí. I tothom té ganes de viure, i tothom, no només els éssers humans, tenen interès per la vida, i avui dia es pot fer. Per tant, només has de renunciar i comprometre't amb la terra que t'envolta i començar a respectar la vida. Molt bé. Ara ficarem una mica de musiqueta per començar la teva secció. No l'he trobat, eh? Bueno, Marta, espero que t'hagi agradat la música que t'he triat. Molt, moltíssim, m'encanta. I bueno, parlem una mica també de la teva obra, no? Perquè tu ets artista i activista i això es reflexa molt en la teva obra, no? Per exemple, totes les performances que fas i sobretot aquestes coses fotogràfiques, per exemple, parla'ns una mica de tot el que dèiem del Ghost Forest Fox, no? El Ghost Farm, no? Que tot el que té a veure amb les granges, el bosc, no? Una miqueta tota aquesta obra... Que... Ghost Forest i Ghost Farms és una sèrie d'uns animals que bueno, es representa a través de persones amb màscares d'aquests animals que algun dia van ser-hi en aquests llocs, en aquests indrets i a qui ningú importaven. Llavors és com una mena d'homenatge i me situo en una espècie de catarsi performàtica a la granja abandonada intentant transmetre el que aquells éssers van sentir i van estar sentint mesos fins que un camió els va agafar i se'ls van portar a Matadero, que devia ser l'únic, és l'únic dia que veuen la llum del sol. Llavors, no feia anar
animals en poso jo i alguna companya amb la que faig performance amb màscares, i el bosc més del mateix, parlant de la caça. Tinc de guineus i de llops. I és una mica per això, per treballar l'empatia i la manera de, com una manera de transmetre aquestes sensacions de tancats, que tothom hem estat tancats amb el Covid o amb altres situacions, i a ningú li agrada estar tancat i, o matat o perseguit o... Tothom volem estar en llibertat. Sí, sí, exacte. I bueno, jo m'havia preparat com quatre cosetes sobre artistes que utilitzen els animals, no? Perquè tu ara dius que en principi tu utilitzes sobretot, o sigui, persones, no? Per fer les teves performances, fotos o més material artístic, pues, pintures, escultures, no? Etcètera. Però també has fet servir a vegades animals, no? Com per exemple amb el cafoner, sí, que si vols parlarem més endavant, bueno, vols que parli una miqueta de tot el que et comentava, no? De referents que han utilitzat animals, no? en la seva obra, no? Jo els havia caracteritzat en tres, com tres seccions, no? Que és que els que ho fan malament, els que ho fan regular i els que ho fan bé entre cometes, perquè bé al final no és mai, no? Els que ho fan malament, jo havia ficat el Damien Hirst, que molta gent el coneix, que és el del Tauron Formol, no? I és com aquesta idea d'agafar... Bueno, de fet, era un tauró que el van caçar expressament a no sé on d'Austràlia o a uns mars d'aquests, i van caçar el tauró expressament, el van ficar en formol expressament. No és allò de reutilitzo, bueno, reutilitzo un animal que està mort o compro un animal dissecat, sinó que és un propi tauró que estava viu, no? I que l'hem matat nosaltres per ficar-lo en formol. I que, a més, fa uns anys ja deien que s'estava com desfent, sí, perquè no estava ben conservat o alguna cosa així, i que havien de fer un altre. Sí, tu quan el compres, quan tu compres al Hirst una peça d'art, tens la garantia de tenir aquest tauró de per vida. I si eres un rico que té un tauró al teu menjador de casa que i se t'està empezant a podrir en forma del tauró, te lo renueven, te lo canvien. I té una factoria. És que això és com molt pervers, no? Perquè ens parlaves del tema de la caça, no? Vull dir, com la caça en si, no? Ja, tu ho denuncies en la teva obra, i aquí estaríem parlant fer caça per fer teòricament art, no? Vull dir, que és un contrasentit en si mateix. Però és com una cosa cèntrica de gent que té diners, no? I que no sap com gastar-se els diners, no? Vull dir que em sembla que no és una pràctica comú, no? No. Bueno, però malgrat que no sigui comú, és una pràctica totalment denunciable, vull dir... Clar, no és una pràctica comú, però són coses que en menor mesura, no, també poden passar. Bueno, ara no em ve cap exemple al cap, no? Però, per exemple, això de tu compres... No? Compres un animal dissecat i te'l renovo... Aquestes coses també es van fent, no? Bueno, ara no em ve res al cap. Però bueno, és com l'exageració d'un sistema... Banalitzar la caça en si mateixa, no? En plan, no és nada, no? No és un ser viu, no? És un objecte per al disfrute. Per al disfrute, com la caça. La caça és un disfrute. No us ho he comentat abans perquè no volia ficar-me passada ni llarga, però... Però jo t'he ficat aquí, la senyora. Ah, sí, muy bien, ya he cogido. En aquest país hi ha 802 granges en les que es genera porc senglar i conill, entre d'altres, perquè hi hagin peces de caça a les caceries. Llavors, després, que no me vinguin amb el cuento de és que hi ha molts jabalís, els caçadors fan molta feina, és que hi ha molts conills. O sigui, els crien per caçar. Els crien per la suelta i perquè el dia de la caça hi hagi cosa per poder matar i generar aquesta tríada oscura en la que viu molta gent molt feliç que els deixa molts diners. Com aquestes coses del segle XIX, no? De los señores nobles que van al bosc. És lo mateix. Estan, i que, no? De fet, ja en aquella època ja soltaven guineus i coses mig drogats perquè el senyorito li fos fàcil de caçar. Bueno, aquests no estan drogats, però estan atontolinats perquè... Clar, no perquè s'han passat la vida perquè la gent quan li en quatre parets. Dice, anda, això és mentira. Mira, aquí estan les fotos, són ànecs, coloms, les compartirem per xarxes. Aquí, les proves. Mira, els pobres jabalís allí i luego los sueltan un día en el bosque y dicen ¡libertad! I, clar, duran dos segons. Que fuerte, jo no ho sabia tampoc això. Perquè són com gossos els porcs. Però, en canvi, el senyor que ho mata, no? ¡Hombre! Esa umbria, no? El macho. No ho volveré a repetir, perdó. És una qüestió molt de testosterona, no? El tema de la caça. Sí. Sí, ara està de moda en dones, també. També ha començat a estar de moda. Todo lo malo. Val. És que jo tenia com... S'enganxa. No? Sí, la testosterona. De fet,
en èpoques antigues, no, els que anaven a caçar eren els homes i les dones es quedaven pues, fent el seu moment d'esbarjo amb el te, no? Amb el, és una tradició molt, molt, molt anglesa. Bueno, lo que dèiem dels nobles del segle XIX, sí, que els homes socialitzaven en anar a caçar, les dones socialitzaven fent el te, un poc com los Bridgerton. Sí, sí, sí. Sí. Bueno, tenim passa, aquesta idea. Jane Austen. El fatxaleco i tal. Sí, el fatxaleco, clar. Aquí també. I, bueno, de fet, és on se tanquen molts tractes d'empresaris. Ja us ho passaré, però hi ha un article que d'història, sí, que és llarguíssim, superxulo, que explica des de anys intempestivos com comença la caza fins al dia d'avui. I és tot interessos econòmics. És que l'economia... Bueno, és que és terrible, clar, però mou tantes coses que potser ens pensàvem que no, com... Jo ara m'he quedat sorpresa, no?, que es tractin com... es tanquin temes empresarials avui en dia anant com de caça, no? Vull dir, és com... De caza major. Exacte. Cabalís, coses... Ja, com algo així com més senyorial, no? Però que fort. Pues sí. Que fort, o, o elefants, no? Com elefants. Sí, sí. Perdó, no ho volveré a repetir. La Guió havia introduït diversos temes... Sí, ara jo, bueno, estava parlant, no, dels referents que utilitzen animals en la seva obra. De moment, els que ho fan malament, això ho tenim clar. Els que ho fan regular, ho he dit regular perquè aquí estem parlant d'animals dissecats, que al final és un animal que no estava viu, no, no ha sigut malmès per venir a l'obra. Però són aquestes coses, no? De... No cal, no? Un peluche, vale. Potser avui dia... Clar, potser avui dia no sé si caldria, no? Quin patir aquests museus d'història natural en general. El dodo, dissecau, clar, tot això. Jo, per exemple, em referia a Robert Rauschenberg, vale? Que és, bueno, estem parlant dels anys 40, 50, del segle XX, venim tots de l'abstracció, és una mica el que parlava jo al programa anterior, de fet. Venim tots de l'abstracció, tornen a una figuració... que agafen coses de la realitat. De fet, tot aquest seguit de gent agafa les coses tan directament de la realitat que són la pròpia realitat, agafen brossa, agafen coses del carrer, agafen animals dissecats, no? Que és el que es diu com el ready-made. I, per exemple, no? el més famós de Robert Rauschenberg és el monograma, que és la cabra, la famosa cabra dissecada, que representa la societat nord-americana. I tot això, sí. Clar, i després, els que ho fan bé... Que bé, estàs fent moltes cometes, però clar, no, per la gent que ens escolta només clar, està dient bé amb moltes cometes. Amb moltes cometes, perquè al final bé és en plan, el que diu ella, agafa un peluche, agafa un tros de plàstic, dibuixa tu l'animal si vols, però potser no fiquis o no utilitzis, no? I aquí, per exemple, he ficat la performance del Joseph Beuys. Jo no sé com es pronuncia. Beuys, no ho sé. Jo sempre li deia Bellus, perquè s'escriu així. Bellus potser seria la manera menys correcta. Però... És molt latina, però. Exacte, sí, Bellus. Vaig sentir Boys. Llavors, Boys... Boys. El Boys, no? És la seva performance més famosa del Coyote, no? Que és M'agrada Amèrica i a Amèrica li agrado jo, que és del 1975 i que representa la relació dels Estats Units amb els indis americans i amb Europa. I llavors és, aquest senyor es va tapar amb una manta, va agafar un bastó i es va tancar en una galeria amb un coyote, amb una mena de llop. Viu. I llavors els dos van estar convivint durant tota l'exposició. I el coyote se li apropava, l'olorava, li agafava la tela, li intentava estripar, però no va passar res, senzillament van conviure. Llavors és aquesta idea, no, de que ell es volia aïllar, com fa Estats Units, que s'aïlla, no sé què, que realment després hi havia, no, un rol... de que es van fer amics, entre cometes, un altre cop. La interacció que succeeix, que al final aquí l'animal no va patir. No. No va patir. I un altre exemple, que és el que estàvem parlant abans d'entrar al programa, sí, no, que parlàvem del famós cas de El gos a la galeria, sí, que hi ha un munt d'articles i un munt de notícies que el 2007 es va fer famós un artista per... Hay un artista que està dejando matar a un gos en una galeria, no sé què. La cosa és que hi ha un artista que es diu Habacuc, que el 2007 a una galeria a Managua, Nicaragua, va dir, jo deixaré aquest gos aquí lligat en aquesta galeria d'art fins que s'acabi l'expo i no podeu donar-li ni aigua ni menjar, ni deslligar-lo. Llavors, tothom, per xarxes socials... Ha reaccionat com ha reaccionat la Maria. Ha reaccionat, sí. I llavors... No ens ha fet l'espoiler abans, per això estem més tranquils. Clar, llavors tothom per les xarxes, encara no hi havia xarxes socials, però en plan fent blogs o escrivint cartes al director, no? En plan, quina vergonya, aquesta persona, però aquesta persona no sé què, aquest gos no sé què, no sé quantos. Realment el que va passar és que aquest home va agafar un gos callejero, el va alimentar, el va portar a casa seva. Durant les 3 hores de la inauguració va estar el gos allà i després se'l va endur. I se'l va endur i ja està, i el va portar on l'hagués de portar. I ell el que deia era,
aquesta idea de sí, m'estic preocupant molt, estic escrivint molt a internet, però després durant les 3 hores ningú va portar aigua, ningú li va donar de menjar al gos, ningú li va dir libera-lo, ningú li va dir res, ningú es va fer, només venien a mirar el morbo de a veure si el gos, a veure si es mor. Vull dir que al final és aquesta idea... Era un experiment social. Exacte. Vale. Sí. Sí. Vale. Bueno. Vale. Ens avisen que tenim un temps per acabar. Gràcies. Sí, però, bueno, en principi durant mitja hora, no, els capítols? Ah, no ho sabíem, doncs, eh? Primera notícia. Ja, llavors, estem entrant en directe? Sí. Hem d'anar reduint. Vale, no passa res. Pues fem una cosa, la meva secció Marta. No la fem. I no, aprofitem no, que canviem la Marta. No arribo. Si faltava... Sí. Res? Bueno, pues, no res, pues, parla'ns del cafoner. Després... Sí, parla'ns si vols del cafoner i ja està. Ah, bueno, reprenent això que està dient la Guiomar d'intervindre amb animals o no, jo normalment no intervinc amb els animals perquè jo sóc més plàstica i jo ho passo bé en el procés de pintar o d'esculpir, no? O de fer una performance, com maquinar-la, me vienen coses per la noche mentre conduzco, tal. Però sí que una vegada vaig... Perquè depèn de lo que jo vull transmetre, fallant una tècnica o una altra. Perquè, clar, l'activisme vegano, o activisme, artivisme, no sé com dir-ho, és complicat. Llavors, en el cas de Cafune, necessitava fer una cosa tendreta, música, visual, i volia fer una mica com el voice, ara mentre ho, estava parlant, ho estaves sí. dient, ho estava pensant. Jo vaig fer com una... vaig fer una intervenció amb una ovella, en la que ell i jo ens anàvem com vestint amb llanes sintètiques de colors, com retornar-li a les ovelles aquest temps que ens han estat tapant. A nivell històric, pues els hi deben molt als animals. I ara ja és com deixar-les anar, perquè ja tenim coses sintètiques i ja no fa falta fer anar els animals. Tenim moltes alternatives. I per donar-li com les gràcies. I jo, per la meva part... A més, aquesta obra plàsticament era molt bonica. Sí, perquè la ovelleta, amb això de colors, era molt bonica, la vam ficar a la... Al desè aniversari. Sí, al desè aniversari. I també vam tenir una part de l'expo de... Sí, del Ghost Forest. Sí, sí. Bueno, de totes aquestes obres que hem estat parlant, que no ens dona temps a més, les anirem penjant també a les xarxes, també les obres de la Marta, i són i 18, així que si voleu ho deixem aquí. No vols dir titulars de la teva... La meva secció? La faré en un altre programa i ja està. La meva secció era sobre artistes, activistes en contra del canvi climàtic. És molt xulo. Doncs llavors... I serà molt xula en un properament. Sí, anem amb ganes de més. Exacte. Anem amb ganes de més com de la truita. Que de la truita, a l'ataque. Perquè acabem fins aquí doncs, el capítol d'avui del Pisco Labis del Cultius. Nosaltres som l'Alba i la Rosa, que avui no ens poden acompanyar, el Gavino, la Guiomar i jo mateixa, la Maria. Som l'equip del Cultius Culturals, ens podeu seguir a xarxes i al web de Cultius Culturals. I abans de cedir-te l'agraïment a la ràdio, donar-li moltes gràcies, agrair a la Marta que hagi estat avui aquí amb nosaltres, explicar-nos una mica en què consisteix el seu activisme, que és molt necessari. I a més que havia col·laborat moltes vegades amb nosaltres i no havia vingut encara al Pisco Labis. Encantada. En qualsevol cas, moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més l'espai. Ja sabeu que ens podeu escoltar cada 15 dies, els dimecres a les 6. I també gràcies al Iago, que ha dirigit la producció d'avui i ens ha avisat de que només tenim 20 minuts de programa en lloc de 30, com pensàvem. No passa res. Fins la propera. Fins la propera. Adéu. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.